quan es presenta la idea o la figura de si, o la pregunta de si és viable Catalunya independent, a nivell econòmic, si és possible, una Catalunya econòmicament independent, jo penso que abans s'ha de fer una altra pregunta. Quina Catalunya? És a dir, m'explico. Agafant per regions, això és un exemple només, eh? Sí. Agafant per regions, la regió d'Europa que té una tassa d'immigració més elevada és Flandes. El 17% de la població de Flandes és immigrant. En segon lloc ve Catalunya, amb un 14,5%. Bé, això per una banda. En segon lloc, Catalunya actualment té 650.000 aturats. La pregunta és, d'aquests 650.000 aturats, quants són immigrants? És a dir, aquesta Catalunya independent econòmicament que estem pensant, sí, podria arribar a un acord per treure els immigrants aturats i que no necessita? Jo crec, perdoni, eh? Jo crec. És una pregunta, eh? Clar, sí. Però, jo crec que no és el mateix pensar en una Catalunya independent econòmicament amb 500.000 aturats immigrants o no? Queda clar. Jo crec que, tal com estan les coses, i em ventura dir-ho, la gent quan pronostica o fa hipòtesi sobre una probable viabilitat d'un país com Catalunya sent independent, ho fa pensant en la mateixa circumstància en la que estem vivint avui en dia, és a dir, amb 7 milions i mig d'habitants, amb 600.000 persones a l'atur, amb els mateixos ingressos que estem rebent avui en dia, etcètera, etcètera. Jo no sé si li facilito la pregunta d'aquesta manera, però... No, és que sí, clar, però és que llavors podem fer més preguntes. A veure, Espanya té actualment un nivell de deute públic de més o menys uns 700.000 milions d'euros. D'aquests 700.000 milions d'euros, quina deute pública correspon a Catalunya? Correspondria a Catalunya. Dir que és el 19%, que és el PIB que Catalunya genera d'Espanya, no és veritat, això no és cert. És a dir, d'aquests 700.000 milions, quina deute pública ha sigut generada per Catalunya? No ho sé, això s'ha de mirar. És a dir, són una sèrie de preguntes que jo penso que s'han de respondre abans de fer la pregunta de si Catalunya seria independent, si podria ser viable independentment des d'un punt de vista econòmic o no. Tot i així. I cuidado, jo no parlo de política, és a dir, jo no parlo ni d'estat català, ni... Ni de colors polítics i tendències. No, és a dir, és viable. Llavors, si diem que té possibilitats de fraccionar el deute, d'agafar-se els recursos que li corresponen o no, etcètera, etcètera. O que genera. O que genera, jo crec que sí. Jo crec que sí per una raó. Per tant, m'està dient, perdoni, que Catalunya sí que podria ser viable econòmicament si fos capaç de gestionar els seus propis recursos. Sí, i atenció, i prescindint d'uns aturats que no corresponen a Catalunya, i sí. M'explico? Perfectament.